comencem. Vale? Continuem amb el tema del preprojecte, de l'avantprojecte, i després de la sessió de l'altre dia, no? molt teòrica i potser una mica atabalant en algun moment, ara veurem que quan el que vam estudiar l'altre dia, ho vam veure l'altre dia, ho apliquem a un cas concret, la cosa es fa molt més simple, no? Molt més simple. La sessió l'hem programat de la següent manera. Vull dir, ja anem malament de temps perquè ja hauríem d'haver acabat la primera part, però una primera part on treballarem el tema de la identificació del problema i la viabilitat tècnica, això ens ho volem en un minutet, pràcticament, perquè això és el que hem fet tota la vida, no? Portem 30 anys fent això, no? Identificant el problema i analitzant la viabilitat tècnica, no? Jo faré una petita revisió ràpida. Després la Virgínia ens parlarà de la viabilitat mediambiental i quan tinguem tancat el tema de la viabilitat tècnica i de la viabilitat mediambiental passarem a l'estudi econòmic, que jo crec que és la part central de la sessió aquesta. Veu els números per marcar més o menys una pauta per concloure sobre la rendibilitat del projecte, no? Des del punt de vista econòmic. Recordo ràpidament de què anava la història. Recordeu que quan agafàvem el projecte i identificàvem totes les fases del cicle de vida, hi havia tres fases que són consumidores de recursos, és a dir, que necessiten d'una aplicació de recursos de capital, una inversió, i hi havia una última fase d'explotació on es generaven costos d'operació i ingressos, no? La idea que vam plantejar l'altre dia és aquests ingressos hem d'esperar que siguin més grans que els costos i aquest marge d'aquí ens hauria de servir per amortitzar la inversió i a més guanyar diners, no? A més tenir un benefici, no? Les fórmules i tal, com fer-ho, ens ho va explicar la Núria l'altre dia. Nosaltres ho veurem aquí i ho ajustarem una mica al que són els projectes industrials, perquè hi ha alguna cosa que la canviarem per fer-la més simple, no? Bueno, recordar una mica l'objectiu de l'estudi econòmic, pressupostar el projecte, identificar els costos d'inversió, l'estructura de costos d'explotació i els ingressos, no? Això seria la fase d'explotació, aproximar el punt d'equilibri, perquè igual tenim un projecte que pot ser viable des del punt de vista econòmic, però igual el punt d'equilibri no és factible, no? I després una anàlisi de rendibilitat ràpid per dir si guanyarem diners o no amb el projecte, no? I una mica la idea aquesta, no? Què és inversió, què són costos, què són ingressos, i al final l'estudi econòmic el que ha de fer és aproximar un preu de venda, hem de decidir d'alguna manera un preu de venda, un càlcul de rendibilitat i un punt d'equilibri, no? Si fem això, home, podem estar segurs de si el projecte sembla viable o no. Sembla viable o no. Bé, tema identificació del problema. El cas és aquest, tenir una documentació amb una mica d'explicació del que és el cas. Això és un projecte real. En realitat és un projecte que van treballar quatre alumnes, no? Des de punts de vista diferents, i els números que tenim aquí més o menys és una combinació dels quatre. És a dir, la meva aportació ha estat agafar aquests números i combinar-los, no? De forma que si consideréssim això només com un projecte, podríem fer un anàlisi molt profund, no? de la viabilitat, de la rendibilitat econòmica del projecte, no? Bé, com, si recordeu, se m'ha passat, els primers fulls que teniu són l'estructura del projecte, al final l'aprendrem de memòria, perquè ja em sembla que l'he passat quatre cops, però bueno, és el document que fem servir amb els alumnes de gestió de projectes per treballar el tema de l'avantprojecte, i els hi passem aquí, vull dir, això ja ho teniu, però bàsicament tot el que és l'objecte, antecedent, abast, etc., això ja ho sabem fer. Aquí teniu un exemple, Un exemple que no vol dir que sigui l'ideal i el perfecte, no? És un exemple que jo crec que compleix una mica amb el que jo explicava l'altre dia, no? L'objecte respon a la pregunta què i per a què, l'abast marca límits i els antecedents el que ens permeten és recollir informació per definir
un punt de partida molt concret i molt clar per començar a treballar, no? L'objecte, els antecedents, aquí una mica us explico què vam treballar. Aquest projecte, considerat en la seva globalitat, no tenia cap antecedent específic. Era un projecte nou, se'ns va acudir una idea en l'assignatura d'administració d'empreses i això es va convertir en un projecte final de carrera. Després, és cert que es va desenvolupar en projectes diferents, però al final, vist en la globalitat, és un projecte sense antecedents específics i el que vam buscar són antecedents genèrics. No? Vam buscar informació sobre una mica l'oferta que hi havia en el mercat per intentar definir això que deia abans, definir un punt de partida clar per començar a treballar. No? L'abast, bueno, el que inclou el projecte, està una mica explicat, això jo crec que no té cap problema. No té cap problema. El tema d'objectius i especificacions, el mateix, és a dir, l'objecte del projecte, vam dir, és el gran objectiu general del projecte i el que fem és el que es fa normalment en l'enginyeria quan s'intenta abordar la resolució d'un problema complex és utilitzar un sistema una metodologia jeràrquica. No? Primer hem definit l'objectiu general, el gran objectiu general, i després el que vam fer és l'esforç de definir uns objectius específics. I aquests objectius específics que teniu en el document, els vam intentar, aquests quatre, no? El que vam intentar després és concretar aquests objectius utilitzant una notació tècnica, no? Especificacions tècniques. L'objectiu és una forma de descriure el que volem aconseguir amb el projecte i després aquests objectius el que fèiem era convertir-los en especificacions tècniques. No? Això és el que vam fer amb aquests nois. No? Aquest és el primer, aquest és el segon, el tercer. Per exemple, aquest era un objectiu important, el de la versatilitat, la flexibilitat. Volíem un controlador molt flexible, de baix cost i de dimensions reduïdes. I això va condicionar una mica la solució del problema. No? Bueno, i aquest és l'últim. Bé, com vam començar? Un cop vam definir amb detall el problema, vam treballar amb aquests nois bastantes hores definint el problema. Aquests quatre objectius vam trigar a definir-los. I el tema d'especificacions va sortir més ràpid, no? Perquè al final quan tens definit l'objectiu clar, les especificacions són més fàcils. El que vam fer abans de començar l'anàlisi de viabilitat és generar possibles alternatives de treball, no? Vam dir, a veure, vam veure quatre claríssimes, que era treballar amb plataformes PC Embedded, o treballar amb PLCs, o treballar amb hardware software propietari. No? Els criteris de valoració que vam utilitzar són aquests tres. No? El cost del producte final, el desenvolupament, el que seria cost i time to market, és a dir, quin és el cost de desenvolupament i quant de temps trigarem a tenir aquest desenvolupament acabat, i el posicionament de mercat. L'objectiu que vam plantejar és intentar trobar una solució que ens permetés aconseguir un producte nou en el mercat. No totalment nou, però sí relativament nou. Perquè, clar, aquest objectiu és molt important perquè aquest objectiu condiciona els resultats en la fase d'explotació. És a dir, el marge entre ingressos i costos estarà en funció de l'innovadors que sigui el producte, no? La solució. No? I per tant, era un criteri de molt de pes. Donar més importància al cost del producte final i al posicionament que no pas al desenvolupament. Vale? I això, evidentment, ens va portar a una solució bastant evident, que és desenvolupar un hardware software propietari. D'aquesta forma, podem aconseguir un cost de producte final molt baix, i podem personalitzar molt la solució. És a dir, podem controlar la solució a partir d'una unitat de disseny molt petita. No? Molt petita. I, per tant, això ens va permetre
jo crec que aconseguir una solució força singular i d'un cost molt baix, molt baix. L'alternativa de l'MBDPC, per exemple, ens permetia arribar a una solució molt ràpid, però era una solució molt poc singular i molt cara, no? I molt cara. Bé, un cop vam decidir quina era la millor alternativa, això ja, en teoria, forma part de la viabilitat tècnica, no? És a dir, plantegem les alternatives i les valorem. Si recordeu, l'altre dia parlàvem del BTP, no? El valor tècnic ponderat. Però una mica és això, no? És a dir, jo tinc diverses alternatives, tinc diversos criteris, cada criteri té un pes, i puc numèricament, si vull, quantitativament, decidir quina era l'alternativa millor, no? Realment no ho vam fer així nosaltres, ho vam fer qualitatiu. Ho vam fer qualitatiu perquè, clar, si li donem molt de pes al cost del producte final i el posicionament, és evident que aquesta és la solució. No cal puntuar res, ja ho sabem. Però en algun cas pot no ser tan evident. I per tant, si jo sóc capaç de definir criteris, uns bons criteris de valoració, i tinc ben plantejades les alternatives, podria fer allò de la taula amb els números i al final assignar una puntuació a cada alternativa. Bé, un cop teníem això clar, és quan vam començar a fer els anàlisis de viabilitat, no? Els anàlisis de viabilitat. Primer la viabilitat tècnica, molt ràpid, perquè això també, torno a repetir, això ho fem sempre, no?, que dirigim un projecte, no? Bàsicament, què és? És fer un petit estudi de l'estat de l'art i decidir una solució concreta, no? Nosaltres el que vam fer és decidir-nos per una solució basada en microcontrolador, perquè, vull dir, avui dia és l'única alternativa possible, no? L'única alternativa possible mínimament barata, o fins i tot molt barata, depèn de la tria. I el que vam fer és analitzar una mica l'oferta que existia en el moment que vam fer el projecte. Estic parlant d'un projecte de fa aproximadament 3 anys, 3-4 anys, i vam analitzar una mica l'oferta dels principals fabricants i al final, utilitzant també uns criteris que vam definir amb aquests nois, no? vam triar aquest microcontrolador. Aquest microcontrolador és una cosa super espectacular perquè és un xip de mida super reduïda, jo diria que pràcticament un centímetre per un centímetre, i integra una quantitat de memòria molt gran, és a dir, no és el microcontrolador típic de propòsit específic que integra quantitats de memòria petites, no? Un K de EEPROM o E2PROM i un K de RAM. Aquí aquest microcontrolador integra, si no recordo malament, 128 kilobytes de RAM, incorpora una quantitat de perifèrics enorme, molt gran, de forma que bona part de les especificacions tècniques que marquem, que ens permeten assolir objectius funcionals que hem marcat prèviament, els aconseguim amb el propi xip. És a dir, ens veiem obligats a incorporar externament una quantitat de circuiteria mínima, molt petita. Fins i tot aquest xip integra la interfície Ethernet, el controlador, i simplement programant la pila TCP/IP ja tinc connectivitat a internet. No? I sense col·locar res a fora, directament connectant-me amb els pins del microcontrolador. Bueno, un cop vam seleccionar aquest microcontrolador, jo ho explico molt ràpid, aquí vam estar treballant unes quantes hores, analitzant característiques i tal, però un cop vam decidir quin era el microcontrolador, el que vam fer és molt fàcil: què aporta el microcontrolador, què volem aconseguir, no? Llistat d'especificacions tècniques, què ens falta. I tot allò que ens faltava ho vam anar a buscar també, no? Què ens faltava? Doncs ens faltava, per exemple, el tema de GPS, no incorpora el microcontrolador. Vam triar un xip per tenir aquesta funcionalitat. Vam triar un xip també molt interessant per implementar el mòdem GSM, perquè això tampoc ho tenim dins del microcontrolador. Un convertidor de USB a UART
de guarda USB per tenir connexió USB, no? Perquè si volem, un dels objectius era que el controlador fos monitoritzable i configurable i programable des d'un PC. Avui dia trobar un PC que no té un port sèrie és molt habitual, no? Per tant, vam incorporar un connector USB per facilitar la connexió. Vam incorporar també una UART2C. Veiem que ens faltaven recursos perquè volíem tenir, si heu vist les especificacions, un nivell de connectivitat molt alt. Volíem un canal 232, un canal 485. Això ens ocupava totes les UARTs del xip en T2 i el que vam fer és incorporar-les d'externes. Però clar, incorporar-les d'una forma simple, no? D'una forma simple. La forma simple és BUSY2T. Vam, a través d'I2T, el controlador el té incorporat al microcontrolador i per tant la connexió és directa, no? És a dir, no hem de gastar gaire software per programar la connexió i això ens permetia connectar el mòdem, no? El mòdem, el mòdem GSM. I després el digital analògic no el té incorporat al microcontrolador, té l'analògic digital i vam seleccionar un xip concret extern com el DAC aquest, no? Això ho connectàvem a través de línies d'entrada sortida per fer-ho fàcil també. Vull dir, és una configuració de microcontrolador sense bus de sistema. És a dir, és un microcontrolador d'aplicació específica però molt potent, no? I tot està connectat directament al microcontrolador, no? Després vam triar també un sistema d'interface persona-màquina simple, un display LCD de, si no recordo malament, dues línies per 16 caràcters, una cosa així, i dos T i un teclat de 5 tecles, molt esquemàtic, cursor arriba abajo, derecha, izquierda i ok. Vale? I això ens permetia fer moltes coses, tot el que volíem per configurar manualment el controlador, no? Bueno, al final, després de tota aquesta feina, el que vam fer és un petit diagrama de blocs. És això. Això és el controlador que nosaltres dissenyarem, no s'ha dissenyat. Ara el que hem fet és triar una mica els components, veure com estaran connectats, no? Aquí ho tenim tot, no? Entrades digitals, sortides digitals, 232, 485, entrades analògiques, les sortides analògiques a través del DAC, el controlador Ethernet, aquí tenim la connectivitat d'Ethernet, sortides PWM per aplicacions de control de moviment i control de potència, la connexió USB per connectar el PC, el display i el teclat, la UART, el mòdem i el sistema GPS. No? També el que vam fer una mica és dir, bueno, per fer tot això, perquè tot això després ho puguem muntar i fer-ho anar i comprovar si funciona o no funciona, quin tipus d'eines ens calen? I vam fer un llistat de les eines de desenvolupament necessàries per començar a treballar en el disseny específic, no? En el disseny de detall. Bueno, vam haver de comprar un ICD de microchip nou, perquè el que teníem l'ICD 2 i aquell no suportava aquest microcontrolador, vam comprar un de nou, vam decidir treballar en llenguatge d'alt nivell, perquè clar, si hem de programar la pila TCP/IP en ensamblador, és un drama dramàtic, no? Vam desenvolupar tota l'aplicació en el nivell i després vam comprar un entrenador. Aquest entrenador ens permetia jugar amb aquests dos xips. No? I podíem fer invents de comunicació, aplicacions de posicionament, no? Això ho podíem fer amb un hardware que funcionava, per tant, podíem testar el software ràpidament, no? Bueno, això era el tema de la viabilitat tècnica. Vam arribar a aquesta possible solució i tot el que ens calia ho teníem, no? Quan vam arribar aquí, el que vam fer és dir, agafem la llista d'especificacions tècniques, les acomplim totes? Sí, doncs el projecte és viable, no? Viable. Amb aquesta circuiteria, amb aquests elements, el projecte seria viable, vale? Després de la viabilitat tècnica vindria el tema de la viabilitat mediambiental, no? Que ara us comenta la Virgínia.
doncs molt bé. Aquí estic jo una mica per argumentar el tema de la viabilitat mediambiental. I el tema de la viabilitat mediambiental, tal com inicialment sembla que es parlava, sempre anava casada d'un concepte que era l'avaluació de l'impacte mediambiental. Bé, doncs prèviament m'ha semblat molt interessant, perquè de fet seria una mica un discurs semblant al que vam tenir la setmana passada, on els profes deien, bueno, els alumnes ja saben en termes econòmics segons quins aspectes. Doncs em semblava també necessari que com a professor sapiguéssiu pues, la part del disseny sostenibilista, perquè l'impacte mediambiental l'hauríem de visualitzar com una mica analitzar la dimensió de la tragèdia. I la dimensió de la tragèdia pot ser gran o petita en funció de si prèviament, quan volíem doncs, explicitar una mica quines han estat les especificacions de la viabilitat tècnica, doncs introduir conceptes una mica sostenibilistes. Sí, és cert que la sostenibilitat, a diferència de qualsevol altra disciplina en la qual podem caure, doncs ens cau lluny. Ens cau lluny perquè d'alguna manera, a part de tenir una assignatura dintre del que seria el pla d'estudi, doncs poca cosa més hi ha. I aquesta poca cosa, d'alguna manera, a nivell docent, l'única persona que directament té relació sóc jo. Llavors, en aquest jo, en aquest abisme, doncs, o en aquest una mica, en aquest oceà, em va semblar interessant una mica pues, veure com es pot concretar el tema de la sostenibilitat, com inicialment la va concretar pues, la nostra universitat, i a partir d'aquí saber que aquests elements o aquesta articulació que ha fet l'OPC són eines perquè nosaltres, i de fet no nosaltres sinó els nostres alumnes, ja puguin també discutir mediambientalment si un projecte doncs, té la seva viabilitat. En aquest sentit, bueno, potser la proximitat que tenim com a docents la podríem trobar en la primer, el primer dels àmbits, que és la introducció d'aquesta competència genèrica. Veig que algú està apuntant allà. La idea també serà, sense tinc cap problema perquè aquestes transparències també es pengin, però bueno, en qualsevol cas, com us deia, l'Institut de Sostenibilitat de l'UPC, per intentar introduir el tema de la sostenibilitat, ens ho va plantejar primer a nivell docent, introduint la competència de genèrica de sostenibilitat, per això d'alguna manera, depèn de com es treballi, doncs poca cosa queda en el postillo. Com a segon aspecte que sembla molt interessant i als alumnes els hi va molt bé, tenim la càtedra UNESCO de sostenibilitat. Aquesta càtedra és una càtedra que no només fa recerca, sinó que per el que a nosaltres ens convé treballa a la transferència de coneixement. Com la treballa aquesta transferència de coneixement? Aquesta transferència de coneixement la treballa amb el que s'anomena el portal de sostenibilitat. Vale? Aquesta adreça és una adreça molt important perquè qualsevol problema que nosaltres vulguem avaluar i treballar a nivell mediambiental, segur que tenim una pauta, i no només una pauta, sinó alguns documents marcs que ens poden ajudar una mica a treballar aquest tema amb la cura requerida. Finalment, tenim un tercer bloc, una tercera dimensió dintre aquest Institut de Sostenibilitat que treballa el tema d'intentar promoure aquesta cultura de sostenibilitat. És a dir, no només hi ha accions directes, sinó que d'alguna manera allò de dir bueno, que se'n vagi parlant. I se'n va parlant en tres... bueno, bàsicament són cinc, el que passa és que potser nosaltres us hem marcat una mica els àmbits de coneixement en els quals si vosaltres o els vostres projectistes o els vostres alumnes estan treballant concretament en un aspecte que sapigueu que, de nou, l'OPC ens dona una mica una guia per, a partir d'aquí, doncs, anar a treballar algun d'aquests temes. Vale? Per tant, bueno, això seria una manera de dir, bueno, aterrem en un lloc inhòspit. Sí, és inhòspit, però sí que és veritat que també tenim una sèrie de guies d'estiu. Aquestes són les guies d'estiu que la nostra universitat ens marcaria, però més enllà d'això, doncs, si ens emparés qualsevol altra universitat o no ens emparés una universitat, el que faríem serà tirar una mica de normativa. La normativa marca estableix les praxis, les bones praxis a nivell de disseny sostenibilista, doncs es recullen en el que s'anomenen els 12 principis del Green Engineering. Aquests 12 principis del Green Engineering doncs estableixen una sèrie d'accions en les quals hi prenem més importància. Aquestes accions les marco així molt generalísticament perquè a nivell de concreció, és a dir, a nivell de com es treballa l'assignatura, doncs ja anirem a pautar una mica més aquests elements, que sí que serien noves especificacions
com deia en Julián, a tenir en compte a l'hora d'avaluar un projecte, i no només amb especificacions, com deia, d'elevada rapidesa, durabilitat o baix consum, sinó també a nivell d'eficiència energètica i altres aspectes, com per exemple el tema, com era estrenant-se-ho, el tema del propi material, que és una cosa que d'alguna manera sembla que no hi prenem mai, no hi parem compte, que és que qualsevol cosa que fem l'estem fent físicament, i el que estem fent físicament abans era un recurs, ara és un producte i acabarà sent un residu, una reutilització del que nosaltres volem. És a dir, que aquest trinomi que s'estableix mentalment hauríem de començar a conceptualitzar-ho, i no sé què he fet, perdoneu, hauríem de començar a introduir aquesta component o aquesta dimensió sostenibilista. Bé, com us deia, una mica a nivell de concreció, aquest seria la transparència que englobaria una mica a nivell marc aquesta nova forma de conceptualitzar el disseny enginyeril, o no només una nova forma, sinó aquesta nova dimensió sostenibilista. A nivell de concreció, podríem dir que es treballa el que el dia es coneix com les 4 R's. ¿Vale? Les 4 R's són el rethink, replantejar les coses, i les 3 altres R's que també s'apliquen no només en el camp enginyeril, sinó en el camp del dia a dia, que són les reduce, reuse and recycle, reduir, reutilitzar i reciclar, en aquest ordre. ¿Vale? Fins ara no ha aparegut la paraula reciclar. Quan la gent em veu per aquí, em parla i diu, ja han posat les cabanes de reciclatge. Per què? Perquè la sostenibilitat única i exclusivament l'entenem com, bueno, jo ja reciclo. I amb això, és que com a mi, és que si no recicles ja, doncs apaga i vamos. No? Anem a veure una mica, una mica més en detall, aquest nivell de decisió, de nova decisió enginyeril. El recint el que planteja és bàsicament les especificacions, aquest ordre de prioritats que marcava el Julián a l'hora de definir un disseny tècnic, i en aquest ordre de prioritats segur que nosaltres diem, home, escolta'm, a veure si ho farem bé, que corri que se les peli, vale? És igual si consumeix una barbaritat, és igual si el material que s'ha utilitzat és un material que, permeteu les pressions, una guarrada, és igual que el temps de vida útil al cap de 6 mesos ja no funcioni, perquè és que al cap de 6 mesos em tornarem a comprar un altre. Encara pitjor, és fotut que hi hagin interpretacions que portin això a l'extrem i diguin no, que només funcioni fins al cap de 8 mesos i llavors se'n tornem. Finalment, i dic finalment, ho poso al final, perquè de nou sembla que és una cosa que no s'interpreta quan parlem de nivell sostenibilista. El nivell sostenibilista tothom l'entén a nivell ecològic. És una de les tres dimensions sostenibilistes. El que passa és que vull introduir alguna cosa que a mi m'enamora, que és l'harmonia. L'harmonia entre l'ecològic, que seria la part mediambiental, aquesta dimensió mediambiental, però en consonància amb l'harmonia, amb la dimensió social i en consonància i harmonia amb la dimensió econòmica. Vale? Aquestes tres, la intersecció d'aquestes tres, és el que s'anomena sostenibilitat. Aquest és un concepte que s'ha de fer molta pedagogia perquè la gent no l'entén pròpiament com un concepte sostenibilista. Perdoneu, com està quedant? Un altre que no apareixi aquí, no m'agrada que apareixi, els calés. Vale? Però segur que els calés, i que sigui barato. Vale? És igual que consumeixi, és igual que la matèria sigui la que sigui, però sobre sigui barat. Això és la típica forma o el paradigma de funcionament de l'enginyeria del segle XX. El segle XXI hauria de fer un canvi, que és el que d'alguna manera pretén aquesta diapositiva, de dir, bueno, anem, sí que és veritat que no passarà tot de baix a dalt i de dalt a baix, però el simple fet de qüestionar que aquesta era la decisió, sense ni plantejar-ho, doncs potser serà el primer pas a rethink. Bé, després del rethink ve, i així ho expliquem a l'assignatura de sostenibilitat, ve aquest trinomi del reduce, reuse and recycle. El reduce, bàsicament, es podria
si maximitzéssim el concepte de reuse, passaria el paradigma de la desmaterialització. Vale? Sempre conceptualitzem els productes com a coses físiques. Coses físiques eren recurs i si ho fem malament seran residus. Per tant, la millor manera és intentar reconceptualitzar les coses que fem, la dimensió de lo físic. Vale? En aquest sentit, bueno, he posat un exemple, suposo que reconegut per tots, aquest és, no és l'habitació, sinó que era el PC Alenia, que el primer PC que va existir, que fixeu-vos doncs, quina exhibició de material. No? I com intentar passar, com pautar aquest procés de reduir la matèria. Bé, hi ha diferents formes, entenent lògicament que aquesta reducció és, s'entén com aquesta reducció de la matèria utilitzada per fer qualsevol producte o element manufacturat, però també hi ha entès des de el nostre element previ, que seria analitzar a nivell de prototip. Les diferents formes d'abordar aquesta desmaterialització passarien lògicament per aquest primer bloc, un bloc de dir, escolta, no fa falta tenir les coses, les podem simular, vale? No fa falta tenir les coses, podem simular, o a vegades sí que fa falta i potser podem treballar a nivell de virtualització. És a dir, tinguem en compte si aquesta és una possibilitat viable, i potser si la tenim en compte, entrarà en l'ordre de prioritat. Potser no el posarem a 1, no el posarem a 2, però el posarem. Vale? Per tant, no està de més dir, escolta'm, potser això no físicament s'ha d'utilitzar. En Julián comentava una de les solucions que era molt bona era l'NVDPC. Per què era molt bona? Perquè era molt ràpid. I, bueno, escolta'm, però haguéssim dit, també era molt dolent perquè físicament doncs, al darrere t'ensenyava tota una col·lecció de coses que potser amb la solució mínima que finalment van abordar aquest grup de treball, doncs potser aquesta dimensió sostenibilista encara donaria més rigor i més interès a la solució final. No estic gens acostumada a treballar amb això, i és sobre una mica hipo. Disculpeu tota l'anada i tornada, quedarà una mica... Bueno, a veure si ara faig. Molt bé. Estem... Escolta'm, solució 2. Si no podem eliminar, podem reduir. És les tècniques de downsizing. Mirem el rellotge, intentarem anar una miqueta més ràpid. Les tècniques de... Escolta'm, és que no hi ha més tutia. És això i només això. És això... Documentem-ho a nivell d'eix de temps. És això, però quantes vegades? Les 24 hores del dia? 2 dies a la setmana? 2 dies a l'any? Per tant, una altra opció a tenir en compte. Una altra opció segons criteris sostenibilistes. Finalment, és que no hi ha tot dia, és això i ho necessito les 24 hores del dia. M'ho ha tot una bicicleta de canya. Aquest noi és un italià que s'ha fet d'or perquè bueno, s'ha dedicat a fer bicicletes doncs amb la canya, que és l'acer vegetal per excel·lència. I bueno, també seria un exemple d'una persona innovadora. Vinga, cada vegada més ràpid, que cada vegada tenim menys temps. Reuse and recycle. Intentar pues, reutilitzar el que es pugui i el que no es pugui almenys donar-li no una sortida sinó una volta. Vale? Intentar en la mesura del possible reduir a zero el residu final del que s'hagi dissenyat i realitzat posteriorment. Per sort, això és una cosa que està perfectament detallada a la normativa corresponent, és una directiva europea, i va acompanyant una altra cosa que és molt important també, que és no només reduir i reutilitzar, no té massa un discurs que estigui aquí, però com que és una directiva complementària d'aquestes, doncs bueno, si no seria la transparència següent. Una altra de les coses que, segons criteris sostenibilistes, hauríem de tenir present és, escolta'm, que la matèria... Abans fèiem un termòmetre de mercuri perquè era perfecte, perquè el mercuri té un líquid a temperatura ambient i ens va de fàbula per veure com canvia en funció de la temperatura. Doncs quan ara hem passat al gali, que no fa tan bé, però no és tan xungo a nivell de el que provoca en el medi ambient.
Bé, doncs en aquest sentit, la normativa complementària, aquesta normativa que intenta que aquest cicle del producte, quan acabi, quan se li acabi el temps de període de vida útil, torni, no sigui un residu, és el que, d'alguna manera, la directiva 2002/96 vetlla. Aquesta és una directiva molt comuna, que coneixen molt els electrònics, i fixeu-vos que a nivell concret, a nivell específic del que estem treballant, que és doncs, bueno, un disseny d'una estructura tècnica, d'un circuit tècnic, d'un circuit electrònic format per diferents xips, bàsicament per pocs xips, com comentava en Julián, no està de més, si en som conscients perfecte, si no en som, doncs avui és el primer dia doncs, per ser-ne, que hi ha algunes marques, algunes, no totes, que fixeu-vos que dintre la recerca de material apareix una casella en la qual nosaltres podem escollir si aquesta casella la tenim en compte o no. Bé, doncs us invito que la tinguem en compte, perquè posar una creu en aquesta casella vol dir posar una creu i ratlla a totes aquestes guarrades, que es diuen ràpid. Mercuri, l'element químic més contaminant no radioactiu, plom, o el seu cosí veí, el cadmi, el crom hexavalent, i aquests d'aquí, que són els retardats de flama bromats, que també són unes dioxines, bueno, de fet no són dioxines, formen part d'una altra col·lecció d'elements tòxics, però bueno, en qualsevol cas, doncs, és una bona mesura el fet de tenir present que aquesta normativa a nivell europeu és la RHS, que és aquesta que d'alguna manera vella per restringir les matèries perilloses. Finalment, no està de més, nosaltres que vivim amb el paper i al costat d'una impressora i en només un clic d'imprimir o no, siguem conscients doncs, si realment és necessari fer aquest clic o no. ¿Vale? I quan el fem, podem ser més conscients de més coses. Que potser el clic, depèn de quin paper sigui, doncs aquest paper ha estat un paper que la seva polpa prové de la gestió responsable dels boscos, segons diferents especificacions, que aquest paper doncs, és un paper lliure de clor, que es diu ràpid, el que resulta un problema. De fet, les fàbriques de paper del Bàltic doncs, han desgraciat a tots els bacallars del Bàltic per culpa d'aquesta sobredimensió de papereres del Bàltic. I una altra cosa que potser no hi hem caigut, que és la tinta. Aquí en aquest cas sí que hi hem caigut, de fet, Juliana va passar un primer borrador i era doncs això, una opció de borrador. Però hi ha altres opcions que potser desconeixem, que el que intenten és, veient-se igual, doncs que consumeixin menys tinta. Vale? És a dir, són aportacions addicionals una mica per integrar aquest esperit més sostenibilista. No només hi ha en el propi disseny enginyeril, sinó en el dia a dia, en la vida. Bueno, fins aquí, una mica un resum de coses que d'alguna manera ens poden ajudar a reduir el que podria ser el cost mediambiental d'un disseny que acabarà sent, en el millor dels casos, tenim èxit, un producte. Vale? Per tant, hem passat de nosaltres a això i la seva vida pròpia. La seva vida pròpia és el que s'anomena el cicle de vida del producte. I aquí, doncs, és quan passem del planeta Terra al planeta Mart. Passem de la nostra realitat i la nostra implicació respecte del medi ambient a que aquesta dimensió es pugui multiplicar. És l'efecte multiplicador del que s'anomena l'enginyer no sostenibilista. Si nosaltres dissenyem un producte no sostenibilista, la seva implicació a nivell mediambiental es pot augmentar quadràticament. Llavors, en aquest sentit, també és important visualitzar no només el que és, sinó el que serà. Vale? Aquesta és la nova dimensió que s'ha de portar i dir el que serà, serà perquè algú ho produirà. I algú ho produirà perquè algú ho ha anat a buscar el recurs i ha anat amb un camió enorme i després algú ho ha distribuït, algú se n'ha fet usuari, vale? I aquest usuari potser doncs, està fent un mal ús d'aquest dispositiu. Què pot provocar un mal ús?
És a dir, anem seguint mentalment què passarà amb allò que jo he creat. Finalment espero que no passi, que se'n vagi a la brossa. Però si passa, o encara que no passi, tot el que ha passat amb allò que teòricament era el meu fill, acabarà produint un impacte mediambiental. Això és el que acabarà produint aquest producte. En aquest sentit, a l'assignatura de sostenibilitat, per avaluar aquest impacte mediambiental, de fet, en l'assignatura no s'avalua l'impacte mediambiental, sinó que el que es fa és avaluar els indicadors dels impactes mediambientals. Els indicadors diuen un impacte mediambiental a quins nivells seran? Doncs, bàsicament a dos nivells. L'impacte mediambiental atacarà per una banda a l'ambient, contaminant l'ambient com fan els militars. Per terra, mar i aire. La contaminació arribarà a totes bandes. I aquesta contaminació arribarà a totes bandes, que és algú que dius, bueno, ja comencem a perdre el fil de la història. Ja no podem resseguir. Sí que podem resseguir. De fet, les eines que ens donen per resseguir com estem contaminant l'ambient a diferents maneres són els agents contaminants. Molt ràpidament, agents contaminants. Els heavy metals, els metalls pesats. Tots aquests són indicadors de la contaminació que pot produir un procés de producció. Altres, veig molt ràpid perquè veig que veig fora temps. Important, altres contaminants són els contaminants de l'aire. ¿Vale? Els agents contaminants de l'aire, espero que no us en recordeu gaire d'aquests, perquè aquests, si us en recordeu gaire, i sou de Barcelona, començareu a mirar algun salar per aquí prop. I de fet, si sou de Barcelona i mireu un salar, també us aconsellaré que no el mireu per aquí prop, perquè per aquí prop viu una incineradora que també ens complica bastant la vida cada vegada que respirem. Altres indicadors. Els últims. Així com, bueno, dels penúltims. Els altres indicadors que són poc coneguts i haurien de ser molt. Són poc coneguts perquè no interessen. I a sobre són molt persistents, és a dir, que viuen amb nosaltres. El dia que venen es queden a viure. Són els agents evolucionadors orgànics, que són els coneguts com els 12 guarros, ¿vale? Entre ells, els més fetuts de tots són les dioxines, i tirant per aquí, diem, bueno, igual com els plaguicides i els PCB almenys tenen, si se'ls pot defensar o se'ls pot d'alguna manera concedir el benefici del dubte, és que serveixen per alguna cosa. Han fet una cosa sense tenir en compte les repercussions mediambiental, però almenys serveixen per alguna cosa. Però és que quan arribem a les dioxines i els furans, possiblement l'Andreu aquí que em parla d'ells, doncs aquests compostos orgànics clorats no són compostos per fer res, sinó que són subproductes industrials dels quals, fixeu-vos que aquí, que proper que tenim un, que és el que ens acompanya cada dia. Bé, finalment, els afegeixo, es van afegir el 2009, havien d'estar abans, de nou aquesta paraula ja ha sortit abans, retardants de flama bromats. Aquests retardants de flames bromats, bueno, doncs són aquells components que s'inclouen en el plàstic perquè no cremi, vale? I viuen no només amb el plàstic de qualsevol component que podem determinar a nivell d'enginyeria, sinó que també viuen amb els tampoques com els coixins. Vale? Alguns plàstics de coixins, doncs a algú se li va acudir que podrien tenir la conformitat europea i alguns de nosaltres doncs, conviviu amb ells cada dia. Curiosament, són elements neurotòxics, és a dir, problemes al sistema nerviós i per tant és curiós que hagin escollit els coixins. Això es va fer per una decisió, perquè hi havia fumadors que fumaven a dir, no dir, ostres, és que no es cremi. I feta la solució, doncs, bueno, és una solució que soluciona un problema de bona. Finalment, l'última, és a dir, també es parla en l'assignatura de sostenibilitat, d'un altre problema mediambiental. Hem parlat de la contaminació mediambiental i els diferents agents contaminants que es treballen per dir, bueno, escolta, anem a concretar una mica què podria ser aquesta acció sobre el medi ambient, i la segona acció clara sobre el medi ambient és l'acció sobre
intercedir en les gases de paper hivernacle i en conseqüència intercedir en el que s'anomena el CC el climate change. Vale? Bé, doncs de nou també tenim uns indicadors que són els que ens ajuden a qualificar i quantificar aquest nou problema ambiental, que és el canvi climàtic, i a partir d'aquí doncs, bueno, subratllo no només el gran conegut que és el CO2, sinó altres agents que també es consideren, de fet no són els que es consideren, sinó que són clarament agents que promouen el problema, promouen i perpetuen una mica aquest problema del canvi climàtic. Bé, doncs, saltem. Això seria una mica un recull, molt recull, d'alguns dels aspectes que es treballen a nivell de sostenibilitat. Si alguna cosa queda d'aquesta xerrada és que sostenibilitat no és igual sí i sols sí i nada més que sí reciclatge, sinó que el reciclatge és l'últim, és l'última de les opcions una vegada s'està pensant en com reconduir aquest trinomi que seria el final d'aquest producte. Vale? Bé, doncs, si en vas, una vegada fet aquest petit recull, doncs entraríem de nou en el punt on en Julián s'ha quedat, que era, reprenem un cas concret en el qual s'ha fet un treball d'enginyeria impecable, però perquè sigui perfecte hauríem de dotar-lo d'aquesta nova dimensió de mediambiental. I aquesta nova dimensió mediambiental el que faria seria una mica recollir alguns d'aquests aspectes que havia plantejat com a aspectes que tenen a veure amb el disseny sostenibilista. És a dir, incorporar aquesta, en aquesta ordre de prioritats alguns dels aspectes que podríem dir, bueno, escolta'm, doncs, en el cas que ens ocupa, que és el cas d'un disseny electrònic en el qual doncs, lògicament hi ha components electrònics, hi ha matèria, hi ha una sèrie de material que clarament es pot emmarcar el que s'anomena productes que utilitzen energia. Els productes que utilitzen energia doncs han de complir una sèrie de normatives. ¿Vale? La normativa més important és la normativa que s'emmarcava en allò que us deia a l'inici de l'explicació, parlant dels 12 principis del Green Engineering. Els 12 principis del Green Engineering estan recollits en aquesta directiva MAR. Vale? Doncs en aquesta directiva MAR, una de les coses que diu, escolta, és quan hagin de tractar amb aquest tipus de dispositius que és el que ens ocupa, vaig fatal ja, no? Dos, vale, doncs, fatal. Dos minuts, fem. Vinga. Bueno, bàsicament, doncs sí, com ja ho hem explicat, és una mica en el cas concret que ens ocupa com recollir aquesta forma, aquestes noves praxis de treball sostenibilista. Això seria la primera part del que seria la viabilitat mediambiental. És a dir, la viabilitat mediambiental hauria de passar per incorporar aquest nou paradigma sostenibilista en el disseny del nostre productiu. La segona cosa que hauríem de fer és, bueno, escolta'm, ho hem fet bé, hem seguit una sèrie de normes, però no hem reduït a zero les conseqüències posteriors del que seria transcendir del que seria el prototip al producte. Per tant, una vegada arribat a aquest punt, doncs hauríem de canviar l'A per la B, que se m'ha passat. I aquest seria l'última transparència una mica més en la llista que podria abordar, en la qual aquí el que fem és, una vegada aquest disseny passa a producció, doncs quines serien les implicacions a nivell mediambiental tenint en compte els indicadors que hem dit i que s'expliquen a la signatura de sostenibilitat per d'alguna manera saber de què hem de morir. És a dir, com l'aportació d'aquest producte pot complicar la vida o pot millorar la vida de les persones. Doncs en aquest sentit, la manera de treballar a l'impacte mediambiental és pues, segons una tècnica molt fàcil de treballar, que és identificar el problema i valorar si aquest problema és un problema acceptable o no és un problema acceptable. Per tant, anem a identificar el problema i anem a valorar-ho. Per fer-ho, tenim
dues possibilitats de fer-ho. La possibilitat, de fet, la possibilitat és en funció del tipus de projectes. Vosaltres, en aquest projecte que ha desenvolupat el grup de treball d'en Julián, el que s'ha treballat és un disseny i la part, és a dir, quan el disseny arriba a la majoria d'edat, aquest disseny doncs passa a producció però s'externalitza. Vale? Per tant, d'alguna manera perdem una mica el fil del que seria com continua la història. Bé, doncs no l'hem de perdre. S'externalitza però ho fabricarà. Truquem qui el fabricarà. Perquè no és el mateix que el fabriqui el xino de turno que el fabriqui una persona que dius, bueno, escolta'm, potser la producció ens sortirà més car, però és que sé que evidentment si estàs al costat del Besòs doncs no faràs coses que teòricament no s'han de fer. Perquè les coses que teòricament no s'han de fer són les que es fan. Per això només viuen en el pla de la teoria. Bé, això seria una mica el cas en el qual ens trobem. Ens trobem un projecte que, com us explicarà en Julián en la tercera part de viabilitat, en la tercera dimensió, doncs és un projecte que s'estabilitza i, per tant, aquesta tasca de concreció de l'impacte mediambiental doncs, es perd una mica pel que hem d'intentar recuperar, vale? Quan els projectes siguin d'aquesta naturalesa, doncs el fet de dir, bueno, això és un producte, anem a saber qui serà el que realitzarà la cadena de producció i passarà a manufacturar, el procés de manufactura d'aquest projecte. El segon tipus de projectes és el que us estan circulant per aquí, no sé si el teniu o no, que és un projecte en tota regla. Vale? No el tenen, no el tenen. Ah, no el tenen? No, estarem en les llistes. Ah, vale, vale. Ah, vale, perfecte. Ah, molt bé. Bé, doncs, bueno, com us deia, hi ha dos tipus de projectes. Els projectes, doncs, d'alguna manera, que aquesta part de producció s'externalitza i els projectes que, per la seva pròpia naturalesa, són un projecte d'una planta industrial, d'una implementació d'una planta industrial o d'una cadena de producció o de, en aquest cas, els hi passarem, no? Entrarà. El Julián va desenvolupar un anàlisi de l'impacte mediambiental d'una, el que seria l'impacte mediambiental a l'hora d'implementar una incineradora. És a dir, que és l'exemple del llibre en el qual contempla totes i cadascuna de les dinàmica del recull d'aquestes preguntes que ens ajudarien a concretar aquesta gran incògnita que pot suposar el fet de dir, bueno, escolta, no només aquest projecte, sinó aquesta indústria, què pot suposar amb l'entorn? I què pot suposar amb l'entorn si recordeu la dimensió sostenibilista, no ens quedarem en què es pot suposar per l'entorn a nivell mediambiental, sinó què pot suposar per l'entorn a nivell social, és a dir, si sabem on està, potser una nova fàbrica pot complicar la vida de la gent o potser no la pot complicar, potser la gent doncs, quan se'n va agradar fer-la treballar i si li munten doncs, una manufacturia més propera, doncs potser canvien, es recircula una mica els vectors de moviment de les persones. Finalment, la part econòmica. Això pot crear una nova dimensió econòmica en el lloc en qüestió. Per tant, una mica com a línia final, doncs serà funció del tipus o de la naturalesa del projecte que podrem arribar a tenir una mini llista d'impacte mediambiental. Seria el desitjable, però si som realistes, si passem a un projecte en el qual realment el propi projecte ja és el dimensionament d'una planta industrial o similar, doncs llavors el que seria el document marc ens ajudaria a concretar aquest aspecte mediambiental, aquesta acció directa mediambiental, doncs serà això mateix. Bueno, em sembla que la meva aportació seria una mica, no sé, si vols afegir alguna cosa respecte d'això. Bueno, us deixarem, passarem al document que fem servir per treballar el tema de la viabilitat mediambiental amb els estudiants. Hi ha un cas concret, no? Un cas concret. Evidentment, si mireu les preguntes que hi ha, aquestes preguntes estan molt lligades a la fase d'industrialització i explotació, no a la de disseny de producte, no?
El que jo crec que és interessant per l'estudiant és que encara que treballi només en la part de disseny, ha d'intentar fer l'esforç de dir, i amb aquest disseny veu, el que deia la Virginia, què passarà després? No? Què passarà? No? Quan passi a convertir-se en un producte que s'explota. Crec que això s'hauria de fer, i les preguntes aquestes són ajuden molt. Clar, algunes preguntes són complicades a respondre, no? Però jo crec que s'ha d'intentar, no? Els alumnes haurien d'intentar-ho. De fet, estem treballant amb els estudiants aquest tema en l'assignatura de gestió de projectes i veurem quins són els resultats. Vale? Clar, després de tot això, de la viabilitat tècnica, la mediambiental i tot això, ara venen els números, no? Perquè clar, això fins ara tot pot anar perfecte, però al final un projecte d'enginyeria ha de ser rendible, si no s'ha acabat. I jo crec que després, després de tot això, hauríem de passar pels números. No? Ara jo crec que ja podem passar pels números. Sabem quins són els elements del controlador. Hem pogut identificar impactes més o menys significatius. Si l'impacte no és significatiu, l'anàlisi de viabilitat mediambiental no tindrà cap impacte o no tindrà cap impacte significatiu en la viabilitat econòmica, però si identifiquem algun impacte important que requereix la incorporació d'alguna mesura correctora important, doncs això pot afectar a la viabilitat econòmica. No? Jo ho explicaré molt ràpid, tenia una explicació, però ara la canviaré, i és, bàsicament, ara buscava algo per escriure. Bàsicament, jo diria que l'anàlisi de viabilitat econòmica ens porta a intentar aproximar tres coses, no? Jo diria la inversió, no? Era la primera diapositiva o la segona que he passat, no? La inversió, el cost i els ingressos. Això ens permet aproximar un marge, i amb això hem, com deia al principi de la sessió, hem d'amortitzar la inversió i a més guanyar algun caleró. No? És la idea, no? De la rendibilitat. No? Primer element important de la inversió. El primer element important de la inversió, vist des de la perspectiva ja de la fase d'explotació. Eh? Ara ja tenim un producte i l'explotem. No? És el projecte. El pressupost del projecte és cost d'inversió. No? Vist des de l'explotació, el pressupost del projecte és cost d'inversió. És a dir, jo he de pagar una enginyeria que em faci el controlador per després explotar, no? Vendre el controlador. Per tant, això és un primer element. Hem de saber quant costa el projecte. No? El projecte, el pressupost del projecte és 30.148. Després veurem molt ràpidament també com es fa el pressupost. Eh? Això ja està fet. Eh? Es fa més endavant. Aquí, això només és un resum. Eh? És a dir, tres capítols. Recordeu la setmana passada. Capítol 1, elaboració del projecte. Capítol 2, materials. I capítol 3, amortitzacions. ¿Vale? Ara comencen a aparèixer aquests conceptes d'amortització, de cost, de no sé què. Ara, el problema de la viabilitat econòmica és que s'ha de fer a partir d'una sèrie de supòsits i d'hipòtesis que poden ser discutibles. Poden ser discutibles, però d'alguna manera hem d'intentar definir un procediment que ens permeti arribar a concloure sobre la viabilitat econòmica del projecte. Com de rendible del projecte. No? Això, el primer que hem de saber és el pressupost. Per tant, l'estudiant ha de fer bé el pressupost del projecte. Aquest és el primer element de la inversió. Vale? Després, hi ha una altra part importantíssima, que és l'anàlisi de mercat. L'anàlisi de mercat ens servirà per què? Ens servirà per aproximar això, costos i ingressos. No? Bàsicament, l'anàlisi de mercat ens permetrà aproximar els ingressos. L'anàlisi de mercat, si recordeu, tenia l'objectiu d'identificar dos paràmetres, la quota de mercat i el preu de venda. No? Si sé la quota de mercat i sé el preu de venda, automàticament multiplicant
tinc els ingressos que genera el projecte en fase d'explotació. Vale? Bueno, com es fa una anàlisi de mercat? Bueno, igual no ho explico. Fonts d'informació, això l'alumne ho sap, eh? Ho sap fer, ho ha fet en 3 o 4 assignatures. No? Igual algun alumne és capaç d'arribar sense saber-ho fer, però ho ha fet en 3 o 4 assignatures. Eh? Vull dir que això seria l'anàlisi de mercat. Vale? I d'aquí aproximem els ingressos. Ja estem calculant, comptabilitzant les inversions i podrem saber quins són els ingressos que genera el projecte. No? De l'anàlisi de mercat que vam fer en aquest cas, treballant amb fonts d'informació reals, etc, etc, vam identificar, primer, una cosa que vam fer és identificar el mercat, no? El mercat objectiu. Una cosa que jo crec que és importantíssima és, en un projecte final de carrera, el planteig econòmic ha de ser totalment realista. És a dir, no valen projectes d'inversió de 10 milions d'euros i de venda a tot el món, perquè això no és possible. Per tant, ja podem arribar a la conclusió de que és inviable, d'entrada. No? Per tant, jo crec que la meva recomanació és els projectes han de ser hiperrealistes. I per tant, una cosa que vam plantejar és dir, bueno, aquest controlador, si el fabriquem, el començarem a vendre a Catalunya. No? Després d'Espanya, la Unió Europea, Sud-amèrica, no sé què. Primer Catalunya. I vam centrar el nostre estudi aquí. Tot això fora. Vam centrar el nostre estudi aquí. Vam analitzar la informació disponible a l'INE i l'Eurostat, bàsicament. També l'IDESCAT, les oficines d'estadística de l'Estat espanyol, de Catalunya i de la Unió Europea. No? I aquí vam agafar dades. No? Dades reals. No? Dades reals. Vam veure que el sector manufacturer és un gran consumidor de solucions d'automatització, el tenim pràcticament concentrat a Catalunya. No? El 20% de les empreses manufactureres del sector industrial espanyol es troben a Catalunya, no? Treballen a Catalunya. Això està bé, no? Perquè si comencem aquí, dius, ostres, el mercat és gros, és important. No? Fins i tot vam arribar a poder dir quantes empreses teníem a Catalunya, més o menys, no són 50.000 exactes, però de l'ordre de 50.000 empreses manufactureres l'any 2010, l'any 2010, que és més o menys quan vam fer el projecte. Després hi ha dades que són més modernes que les he incorporat jo, després veureu dades del 2012, no? Encara que el projecte està fet el 2010. Una altra cosa que vam veure és la manufactura d'alta tecnologia, que és una manufactura que consumeix molta tecnologia, també es concentra molt a Catalunya. No? Catalunya és la zona d'Espanya on hi ha una concentració d'alta tecnologia més alta, molt més alta que el País Basc, molt més alta que Madrid, en el sector manufacturer. Fins i tot vam ser capaços d'arribar a esbrinar el nombre d'empreses que teníem el 2010, és una dada de l'IDESCAT, i vam definir el nostre segment objectiu. No? Si nosaltres fabriquem aquest controlador i el comencem a comercialitzar, quin és el nostre segment objectiu? Vam decidir que podríem aproximar com a segment objectiu les empreses d'alta tecnologia, manufactureres, les enginyeries i els instal·ladors, bàsicament. Després tornaré a això una mica, però aquest era el nostre segment objectiu. No? Vam veure també, fent un petit anàlisi de la competència, això és un petit resum de tot l'anàlisi de mercat. L'anàlisi de mercat és un document potent amb molta informació. Els preus que trobàvem en el mercat de productes similars al nostre eren preus que anaven de 250 euros a 500 euros, però amb nivells de prestacions molt, molt bàsiques. Molt bàsiques, és a dir, GPS, GSM, tot això, res, connectivitat d'internet, fora, res d'això. És a dir, controladors bàsics. Els controladors amb un nivell de prestacions elevat tiraven més amunt, bastant més amunt. I també vam identificar la tipologia de competència, grans empreses. No? Això que pot semblar negatiu, jo crec que és positiu, no? Jo crec que és positiu perquè som diferents. I si som capaços de treballar bé el tema del marketing, el tema de comunicació, des del punt de vista empresarial, parlo ara, podem arribar a aquestes empreses manufactureres de les que jo parlava. Penseu que aquestes empreses manufactureres
les empreses, la mida mitjana d'empresa a Catalunya em sembla que és 12 treballadors. 12 treballadors. Sí, hi ha empreses grosses, però hi ha empreses de manufactura de molt alta tecnologia, de 10 treballadors, de molt alta tecnologia. Per tant, d'entrada, nosaltres com a... Bueno, el projecte aquest, no? En un cas fictici d'intentar posar en marxa un projecte de negoci a partir d'aquest producte, som una empresa petita, no? Petita, que té com a clients o potencials clients empreses petites. No? Jo crec que això és positiu, també. No? A partir d'aquestes dades, vam inventar-nos un algoritme per definir la quota de mercat i el preu. No? La quota de mercat i el preu. La quota de mercat, vam dir, bueno, mercat potencial, vam dir el 10% de les 50.000 empreses manufactureres ubicades a Catalunya. Dius, bueno, per què agafem el 50.000 i no el 38.000 i no sé quantos, no? Que dèiem que era el nostre segment objectiu. Ah, perquè una part del segment objectiu no vam ser capaços de quantificar el nombre d'instal·ladors, el nombre d'enginyeria, no vam ser capaços. I el que vam fer és canviar i dir, bueno, en comptes de treballar amb un segment objectiu tan heterogeni, treballem amb un segment objectiu homogeni, no? Les empreses, no? Les empreses manufactureres catalanes. Les empreses manufactureres, encara que no siguin d'alta tecnologia, són grans consumidores d'automatització. No? És a dir, el sector de l'alimentació, per exemple, que no és d'alta tecnologia, ni molt menys, utilitza molt d'automatització. No? Per tant, vam dir, bueno, el 10% d'empreses, de les 50.000 empreses, diu, per què el 10%? I això, no sé, en aquell moment, després de revisar tota la informació que teníem, vam marcar el 10%. Hem de marcar alguna cosa, vam marcar el 10%. Aquest és el segment que nosaltres considerem com a mercat genèric. Nosaltres podem optar una petita part d'aquest mercat. Aquest no és el nostre mercat. El nostre mercat no són 5.000 empreses cada any. El nostre mercat el vam marcar com un 4% del mercat potencial, amb increments relatius del 10%. És a dir, vam dir, doncs el 4% d'aquestes 5.000 empreses podrien ser clientes nostres. També vam fer un petit anàlisi d'alguns projectes d'automatització, mirant una mica quina era la mida, no? el grau de complexitat. I vam arribar a una conclusió de dir, dintre de cada projecte d'automatització una pime, podríem col·locar 3 controladors. No? 3 controladors. Per tant, el que vam fer és marcar-nos objectius comercials. Clar, tot això és discutible, però és igual. Però qualsevol altra alternativa també és discutible. Per tant, jo no estic fent una previsió de negoci. Jo estic marcant objectius de negoci. Per tant, ja no és discutible. Ara ja no és discutible. Algú pot dir, jo no m'ho crec, el del 10%. És igual, no t'ho creguis. No t'ho creguis. Perquè jo no estic fent previsions de venda. Estic marcant objectius comercials. Podem fer-ho d'alguna manera. El que estic fent és marcant objectius comercials dient, home, jo accediré al 4% d'aquestes 5.000 empreses, 200, no? Amb un increment relatiu del 10% cada any, 220, 242. A cada empresa d'aquestes, implicada en un hipotètic projecte d'automatització, jo li col·locaré 3 controladors, 600 controladors, 660 controladors, 726 controladors. Aquests són els meus objectius comercials. I ara ja està. Ara ja no es pot discutir. Algú pot dir, jo ho faria diferent. Doncs enhorabona, fes-ho diferent. No? Però ja no es pot discutir, perquè jo no estic fent una previsió de vendes. Estic marcant els meus objectius comercials. Però els meus objectius comercials no els marco dient 2.000, 3.000... No, no. Faig un procés, analitzo una informació que és objectivament certa. I a partir d'aquí jo prenc decisions. No? Bueno, els alumnes també tenen una experiència en prendre decisions d'aquestes, encara que després diuen, no, jo no ho sé. Sí, sí que ho saben, perquè ho han fet. Ho han fet amb en Joan Triadó, ho han fet amb en Xavier Font, ho han fet amb mi, ho estan fent amb en Jordi. Ho han fet molts cops, molts cops. Val? Al final, fixeu-vos que això és aquesta és la meva quota de mercat. Jo em marco com a objectiu aquesta quota de mercat. I quin preu col·loco jo?
Doncs vam decidir 450. Dius, per què 450? Hòstia, perquè és un número que ens agradava, no? Dius, la competència venia entre 250 i 500, però gamma baixa. Nosaltres, a nivell de prestacions, estem a la gamma alta, però nosaltres venem a 450 euros. És a dir, preu de gamma baixa amb prestacions de gamma alta. Aquí hi ha la singularitat, no? Nosaltres oferim prestacions de gamma alta amb preu de gamma baixa, no? I ara, clar, quan vam fer tot això, havíem de comprovar si amb això aquest projecte era viable. Perdona, aquí on te posa el 4% del mercat potencial, o sigui, seria el 4% del mercat, no? Total, no. El mercat potencial. El mercat potencial és el 10% de 50.000, són 5.000, no? El 4% de 5.000 són 200. Vale? Per tant, ara ja podem aproximar aquests ingressos, no? Quota de mercat per preu de venda, tenim els ingressos, no? Les inversions ja hem començat a aproximar-les, no? El cost del projecte, i ara el que ens falta és treballar el tema del cost, no? Dintre de la fase d'industrialització jo he de definir l'estructura de costos del meu projecte. I si recordeu el que explicava la Nuri la sessió passada, els costos que ens interessen, que són els variables i els fixos, no? Els costos totals són els costos fixos més els costos variables, no? Nosaltres vam fer un càlcul de costos fixos, càlcul real, vam aproximar un cost de lloguer de local. Evidentment, quan comencem un projecte empresarial, el que no poden fer els alumnes és això de dir, bueno, jo vindré aquí a Tecnocampus i llogaré una planta sencera d'una torre. Això és la ruïna. És la ruïna. Igual hem de començar una cabaneta, no? I després ja anirà avançant. És a dir, que el planteig ha de ser realista. Costos de lloguer, sous són uns sous baixos, teniu una mica els recursos que emplearíem en la empresa, són sous baixos, però bueno, comencem amb sous baixos. No? Subministrament i serveis externs, això què seria? Això seria, doncs, el tema de, jo què sé, serveis de comunicació, marketing, no? Que si hem de vendre el controlador, alguna cosa de marketing industrial hem de fer. El marketing industrial és diferent que el marketing de productes de consum. Segurament és menys car, però també s'ha de fer i hauríem de comptabilitzar alguna petita part. I un tema de manteniment general que vam col·locar 500 euros. No? Al final, els costos fixos eren aquests, 78.500 euros. I els variables, vam fer una mica el que comentava la Virgínia. En comptes de dissenyar un procés de producció i produir el controlador, el que vam fer és externalitzar-ho. I vam trobar un proveïdor que ens cobrava 10 euros per muntar la placa del controlador, si nosaltres ho donàvem tot, el material, els components, la placa, tot, no? I per cada muntatge ens cobrava 10 euros. No? Això és cost variable, no? Si jo fabrico un controlador, 10 euros, si fabrico dos, 20 euros. No? Després, una altra part important del cost variable és el cost de material. Això és el que costa el material del controlador. Després ho veurem en el pressupost en un moment. Això és el que costa el material, no? el hardware, no? el hardware del controlador. Suposant un descompte per volum de compra del 30%. No? Al final teníem aquesta quantitat. I el software, una part important del projecte era el software. El software que s'integra en el controlador i el software de programació i monitorització. No? Això eren 2.500 euros, estava en el pressupost, i el que vam fer és repartir-ho en tots els controladors que vendríem en 3 anys. No? Recordeu que hem marcat els objectius a 3 anys. No? I pensàvem vendre, doncs, 1.800 i pico, no? La suma d'això, no?
Doncs això ho repartíem aquí, no? Aquí. I al final ens donava una quantitat 259,10. Això és el cost de fabricar una unitat. I és cost variable. Si la fabrico, tinc el cost. Si no la fabrico, no tinc el cost. No? Al final, aquesta expressió, també, si recordeu, la Nuri ens deia que era un... Ai, una cosa així, no? Aquesta és la quantitat que fabrico. Aquest és el cost unitari de fabricació. 259,10. Això és el 259,10. I això són els fixos, que són 78.500, no? O sigui que ara ja tenim una expressió per calcular el cost total, no? En funció del nostre volum de producció. Val? Això per què ho volíem? Això ens permetrà calcular els costos. Però a més ens permet calcular una altra cosa important, que és el punt d'equilibri. El punt d'equilibri és important, perquè el punt d'equilibri era el punt en el que costos i ingressos eren iguals. Ni guanyo ni perdo, no? Ni guanyo ni perdo. Clar, ara jo podria calcular aquesta Q de l'equilibri. Aquesta Q de l'equilibri jo hauria de comprovar que està per sota d'aquests números d'aquí. No? Perquè si jo estic treballant aquí i el punt d'equilibri està per sota, estic tenint beneficis. Si el punt d'equilibri està per sobre d'això, estic tenint pèrdues. I si tinc pèrdues, no podré amortitzar la inversió. I serà un fracàs, un desastre, no? Per tant, el següent que vam fer és calcular el punt d'equilibri. No? El punt d'equilibri, aquesta expressió ja la va explicar la Núria l'altre dia, no? El preu de venda, 450 euros, per la quantitat de producte en l'equilibri, és igual al cost fix més el variable, no? Això d'aquí. Bueno, amb els números que hem fet, el punt d'equilibri surt 412 unitats. És a dir, si jo en un any sóc capaç de fabricar i vendre 412 unitats, ni perdo ni guanyo. Clar, jo estic, si tot va bé, segons la meva previsió, estic venent 600 unitats, 160 i 726. Per tant, l'any 2013 l'ingrés serà més gran que el cost. L'any 2014 i 2015 l'ingrés serà més gran que el cost. Per tant, això m'ha d'ajudar a amortitzar aquesta inversió, que encara no sé quan val, tota la inversió no sé quan val encara. Sé només de moment el pressupost del projecte, el que costa el projecte. Ara anem al cost de la inversió. No? Ara ja sabem, ara sabem això i sabem calcular això. Ara anem a tancar la inversió. Quin és el cost real de la inversió? El cost real de la inversió és el cost del projecte, no? Pressupost del projecte d'enginyeria, i després vam suposar que encara que fabriquem externament, assemblem internament. És a dir, rebem la placa, els connectors, la capsa d'altres proveïdors i nosaltres muntem, carreguem software i testegem. No? Per tant, a part del projecte, haurem d'adquirir una bancada de test que vam configurar més o menys, aquí no ho explico perquè és una cosa que tampoc és... I vam valorar en 2.000 euros i un sistema per l'embalatge del producte final, per tenir el producte final amb una presentació mínimament professional, no? I això era una maquineta molt simple que costava 500 euros. Al final estem parlant de 32.648 amb 40 cèntims d'euros. Ja sabem la inversió, ja sabem el cost, i ja sabem els ingressos. Ara podem fer l'anàlisi de rendibilitat. No? Ara ja podem fer l'anàlisi de rendibilitat. Ja ho tenim tot. Això d'allà, aquí, són 32, 648 amb 40. Els costos els tenim aquí. I els ingressos, quota de mercat per preu. No? Ja ho tenim. Ingressos l'any 2013, 14 i 15. Ho tenim tot ja. No? Ara ja podem aplicar també la fórmula aquella que ens explicava la Nuri del valor actual neto, no? No sé si recordeu lo del BAN. Podem calcular el BAN per veure si aquesta inversió és rendible o no és rendible, no? I bueno, simplement, això és una taula amb
amb números, resum, aquí són els ingressos de cada any, això és la quota de mercat pel preu, 450 per 600, 450 per no sé quantos, no? Ja tenim, això són els ingressos de cada any, no? Els costos de producció i despesa de material, doncs ja els calculem, no? Calculem, ja els col·loquem aquí, cada any, no? Vale? Les amortitzacions són, fixeu-vos, aquest cost d'inversió, ens plantegem una amortització de 3 anys. Com marquem objectius comercials de 3 anys, treballem sempre amb el mateix sistema de referència, intentem amortitzar en 3 anys. De fet, fins i tot es podria intentar amortitzar amb menys, perquè els productes tecnològics tenen un cicle de vida curt, no? Bastant curt. Però bueno, és igual, per no complicar-ho, si hem fet objectius comercials, hem plantejat objectius comercials a 3 anys, podem plantejar una amortització de 3 anys, no? Això dividit per 3, amortització lineal, i això ho col·loquem aquí. Vale? Ingressos, menys costos, menys amortitzacions, benefici abans d'impostos. Ja està, ja ho tinc. Vale? Després hi ha una cosa una mica rara, ho va explicar la Núria, si us ho recordeu, però això de les amortitzacions és una cosa una mica especial, perquè l'amortització no és un cash flow, no és un flux de caixa. Perquè si jo faig una inversió per 1.000 euros i dic l'amortitzo en 2 anys, cada any amortitzo 500. Aquesta amortització de 500, a l'hora de calcular el resultat de l'empresa, la resto, perquè això no paga impostos, no? Ho explicava la Nuri, no? Que una cosa és la visió comptable. La visió comptable està molt bé, però a nosaltres no ens interessa gaire la visió comptable. Igual, jo no puc amortitzar 500 euros legalment. És igual, però jo sí que puc plantejar-me internament amortitzar 500 euros. Que, des del punt de vista comptable, l'amortització, la Nuri ens deia, és una expressió de la obsolescència, no? De cop la màquina es fa vella. Bueno, això sí que és veritat. I comptablement l'amortització apareix com un actiu amb signe negatiu. Per dir, aquella màquina cada cop té menys valor. Però l'amortització físicament és, si jo faig una inversió per 1.000 euros i vull amortitzar en 2 anys, cada any faig una amortització de 500. Això el que vol dir és que jo agafo 500 euros i me'ls guardo aquí al calaix. Per tant, això no surt de l'empresa, no és cap flux de caixa. No? No és cap... És a dir, que jo calculo el benefici restant les amortitzacions. No? Després calculo el benefici net aplicant l'impost de societats, no? 30%, per exemple. No? Doncs això seria el 70% d'això. No? Això seria el 70% d'això, 70% d'això, 70% d'això. Però per calcular el cash flow, si recordeu l'expressió del BAN que ens donava la Nuri, era una cosa així, no? BAN igual a... Una cosa així, no? Era, si ara és l'any 0, la inversió que jo faig té aquest valor. Té aquest valor, no? Ara, un euro té un valor d'un euro. Un euro de l'any següent no té un valor d'un euro ara. Vale? I el que es fa amb això simplement és actualitzar el valor. Això és una tonteria, vull dir, és la clau anglesa del tema BAN, eh? És convertir aquests fluxos de caixa, tots reduir-los a euros de l'any actual. Per tant, però fixeu-vos que per fer el càlcul d'aquests fluxos de caixa, en calcular el BAN, no es fa servir el benefici. No es fa servir el benefici. I la Núria ens explicava, no es fa servir el benefici perquè el benefici incorpora les amortitzacions, però les amortitzacions no són un flux de caixa. Els 500 euros no han sortit de la meva empresa, els tinc al calaix. No? Els tinc aquí. Per tant, hauria d'eliminar l'efecte de l'amortització. Com s'elimina l'efecte de l'amortització? Doncs, cony, el benefici net
li sumen les amortitzacions i tens el cash flow. No? És a dir, al final, el cash flow és el benefici net més les amortitzacions. Tot això és un tema de gestió de costos d'empresa. Vull dir, és una cosa rara, perquè aquí les restes, però aquí després la suma. No? Vull dir que al final les amortitzacions no són fluxos de caixa. El bitllet de 500 euros el tinc aquí, no s'ha mogut. Per tant, a efectes de valorar la rendibilitat de la inversió, l'amortització no la tinc present, l'elimino. No? O sigui que al final arribem a la conclusió de que aquest projecte genera aquest cash flow net anual. No? El primer any, això. El segon any, això. El tercer any, això. Val? Això també ho saben fer els alumnes. Vull dir, ara no cal que tothom es faci expert en anàlisi de viabilitat d'inversió des d'un punt de vista mecànic, no? Però els alumnes ho saben i algun dia vindran amb aquests números i us explicaran, no, mira, s'ha fet això... Vull dir, això ve d'aquí, no? Ve d'aquí, no? Aquesta expressió del BAN que ens donava la Nuri, nosaltres en aquest projecte la vam millorar. És a dir, vam utilitzar una expressió que, a més d'aquest valor, si recordeu aquest valor, la Nuri ens deia que per reduir euros de l'any 2014 al 2013, una cosa que es podia fer, per exemple, era fer servir la rendibilitat de, no sé, de los bonos del tesoro, no? De deuta pública espanyola, per exemple. No? Això és el que fan els economistes. Això no s'ha de fer en un projecte industrial. Prohibit. Prohibit. Primer, aquí es pot col·locar una mica el que tu vulguis, si saps el que estàs col·locant. És a dir, aquí no hi ha cap regla que digui, no, és que si no fas servir no sé què està malament. No. Però això que ens explicava la Nuri, ho fan servir molt, o es fa servir molt, en inversions financeres. Si jo vull analitzar la rendibilitat d'una inversió financera, puc fer servir això. En projectes industrials, aquí podem fer servir el que ens doni la gana, el que ens doni la gana, sempre i quan això representi la rendibilitat d'una inversió sense risc. És el referent per mi, sense risc. Dius, clar, el deute espanyol és una inversió sense risc? No. Faci de cas, deute alemanya. Això sí que podem fer. Però llavors ja no et surt el 5%, eh? Et surt l'1%, el 0,5%, no? És a dir, és interessant col·locar aquí la rendibilitat d'una inversió sense risc. Si no, no té gràcia, no? Clar, podríem col·locar aquí el 22%, no? Deute grega, no? Si compres ara deute grega, deu estar al 20 o al 30 o al 300%, no? Això és, clar, és perdre els diners, no? Per tant, nosaltres el que vam fer és treballar amb el tipus d'interès del mercat. El tipus d'interès del mercat és un paràmetre que medeix de forma objectiva el preu del diner, el valor del diner. El tipus d'interès del mercat és el tipus d'interès interbancari. És a dir, quan es presten diners entre els bancs, fan servir aquest tipus d'interès. No? Quan diuen l'economia està molt malament, una forma d'accelerar-la és rebaixar els tipus d'interès. Aquest número és el que ens interessa a nosaltres. Més que la rendibilitat d'inversions financeres, jo crec que és més interessant marcar un paràmetre que objectivament em digui si el diner és car o és barat. És igual que sigui més car o més barat, és igual. Després ja marcarem un llindar de rendibilitat nosaltres, no? Ja marcarem un llindar de rendibilitat nosaltres quan calculem la rendibilitat percentual final, eh? Però jo aquí col·locaria el tipus d'interès del mercat, no? Tipus d'interès interbancari. Això ho vam estar buscant, bueno, això no ho vam buscar, sí, ho vam buscar els meus estudiants. Jo he actualitzat els valors. La vida de la inversió a l'hora de fer la rendibilitat té 3 anys, el tipus d'interès 0,75%. 0,75%. Segons Eurostat, any 2012, julio 2012, ¿vale? 0,75.
Això, per exemple, és un indicador bo. És un indicador bo. Perquè això no està lligat a cap inversió de risc. És com fer servir una... Algú podria dir, no, és que a mi m'agrada més marcar la rendibilitat d'algun producte financer. Bueno, doncs deute alemanya, no deute espanyola. Deute alemanya. La deute alemanya deu estar per aquí, més o menys. Algun índex en més d'Euribor? No, perquè aquests índexs són... bueno, també es podria fer servir, però l'Euribor, per exemple, estaria més justificat en un projecte que tingués a veure amb el sector immobiliari. Vale? Per exemple, en el sector industrial hi ha paràmetres, si busqueu a l'INE o a l'Eurostat, podeu buscar, per exemple, rendibilitat del sector manufacturer. I donen una rendibilitat mitjana, que pot ser 1%, 0,5%... Bueno, tu dius, jo agafo aquest índex, i ja està. I tot ho faig en referència a aquest índex, perquè el meu projecte és industrial. Vale? Jo el que proposo és dir, agafem l'índex genèric, que té valor per tothom, igual, i col·loquem això. Però clar, en un projecte industrial, col·locar com a indicador de rendibilitat, de retorn, el del deute espanyol és una mica arriscat. Una mica arriscat. T'estaria castigant el teu propi projecte. Estaries dient, necessito que baixaria el banc, no? Estaria baixant el banc. Quan més puja l'interès que tu, que estàs marcant unes expectatives fora de mida, no? Estàs lluitant contra un interès, però potser al final acaba fent un fracàs, perquè no cobra res. Exacte. Fins i tot podries dir, arribo a la conclusió que el projecte no és viable per comparar-me amb aquest deute amb un interès tan alt quan realment aquest interès no l'aconseguiràs mai. Dius, no té gaire sentit, no? Per tant, és millor, jo crec, que fer-ho així i després ja podríem decidir una mica... Després hauríem de veure l'índex cost-benefici, ho comentem ara, com ha de quedar una mica, no? Ho tenim aquí, no? Fixeu-vos que hem utilitzat aquest índex, però torno a repetir, cadascú pot fer servir el que vulgui, no? Una mica justificat. Clar, sobretot s'han d'intentar buscar índexs relacionats amb inversions que no són de risc. No, jo vull dir que també és així. Al final, això, figura que vas a buscar inversors, per tant, també està relacionat amb l'inversor que toqui, no? Si és una persona que és molt arriscada, dirà, no, un terç d'altres i no, conforme. Has de buscar que és un inversor que estigui adaptat a tipus d'interès més baix o com a tal, si pots dir, doncs, no, escolta, mira, tu provem un 2%, a veure què passa, i estàs d'acord? Sí, a veure què sortirà el banc. Sí. Vull dir, això també, com que això és un paràmetre per mesurar la rendibilitat, si l'inversor posa qualsevol pega, li canviem la nit, no? I li diem, mira, amb aquesta que li dius surt això, no? Però al final això és un paràmetre que em permet aproximar la rendibilitat i que va molt bé per comparar inversions. Però bueno, el banc que jo obtingui aquí, en termes absoluts, serà el resultat del meu projecte, ostres. O sigui, hem fet 45 hipòtesis. I segur que no n'hem encertat ni una. Per tant, aquest número és totalment fals. És un número, ens cal un número, però aquest número, el banc d'aquest projecte serà això? Segur que no. Nosaltres en aquest projecte el que vam dir és, a més del tipus d'interès, que vam col·locar el tipus d'interès al mercat, el que vam dir és, col·loquem la inflació real també. Col·loquem la inflació real. Una aproximació que es pot fer és el que va fer la Núria, dir, sumo el tipus d'interès i la inflació i tinc un índex i ho faig així. Nosaltres pensem que aquí vam pensar en aquell moment que potser era millor distingir-ho perquè aquest número és petit i aquest és gran. Aquest és gran. I molts cops, quan jo miro projectes d'empresa i tal, quan l'emprenedor fa l'anàlisi de viabilitat econòmic i fa l'estudi de rendibilitat, col·loca aquí l'IPC. Clar, en aquest cas no podem col·locar l'IPC. Perquè si jo estic treballant en un projecte industrial, doncs treballo amb l'índex de preus industrials, no l'índex de preus del consum. Bé, és igual, si es col·loca l'IPC, si es decideix l'IPC, es col·loca l'IPC i punto. De fet, són bastant semblants.
Aquest valor està extret de l'INE del desembre del 2002. Vam agafar, em sembla que el valor mitjà de l'últim trimestre, no? Però això va canviant durant l'any, no? Vam agafar un valor i vam decidir que aquests dos índexs es mantenen constants durant els 3 anys, perquè si no aquesta fórmula va complicant, que aquí hauria que col·locar productes i va... Clar, això també és suposar molt, no? Que durant 3 anys no canviaran ni els tipus d'interès ni això. Bueno, això també es pot raonar. Tal com està la situació econòmica, jo no crec que els tipus d'interès s'apugin gaire. Bueno, si no ens volen ja rematar definitivament, no? Jo no crec que s'apugin gaire. Per tant, jo crec que aquesta aproximació està bastant bé. A la zona euro, inflacions per sobre de 3 punts són rares. Són rares. Per tant, 2,5 durant 3 anys, bueno, ho podem considerar que és una aproximació raonable, no? Raonable. Surt aquest número i el que dèiem és, bueno, aquest número em dona idea del que guanyo. O sigui, aquest número vol dir que si jo faig una inversió, aquí la tenim, la inversió és això, això ho havíem calculat abans, si jo faig una inversió de 32.648,4 euros avui, dintre de 3 anys hauré recuperat això i a més hauré guanyat 70.340 euros. Perquè no he comptabilitzat les amortitzacions. És a dir, l'amortització la tinc al calaix. Aquests diners els tinc aquí. Per tant, quan jo tinc aquest resultat, això vol dir que jo he recuperat, això ho tinc al calaix i a més he guanyat 70.340 euros. Per tant, si jo faig l'índex cost-benefici, una forma molt fàcil de calcular-lo, és que, de la forma que explicava la Núria també es pot fer, però una forma molt ràpida, és la relació percentual entre el banc i la inversió. És a dir, si aquest és el banc i aquest és la inversió, doncs l'ICB és un ICB del 215%. Clar, si jo aquí, en comptes de col·locar 0,75 o 1,5, aquí què sortiria? Aquí sortiria doncs un valor més baix, no? Perquè el banc seria més petit, no? Seria més petit. Bueno, doncs és igual. Ara al final el que tu pots dir és amb un ICB per sobre del 100% claríssimament, que jo diria que el projecte és rentable. Des del punt de vista econòmic aquest projecte és rendible. Clar, sempre que siguin certes totes les hipòtesis que hem fet. Però bueno, més o menys, és a dir que tot el procés al final em porta a una conclusió sobre la rendibilitat i aquesta conclusió és tan més fiable com més bona sigui la informació que jo he utilitzat al llarg de tot el procés. Si jo m'invento lo de la I, la G alegremente, dius, bueno, això al final surt el que surt. Ara, si això està raonat, la probabilitat de que passi això és alta, és molt alta. I per tant jo puc concloure sobre la viabilitat econòmica del projecte. Vale? Ja, els alumnes saben trobar fàcilment la I i la G, saben anar a les pàgines web on es publiquen aquests índexs? Sí, bueno, ahir en la presentació de projectes tothom utilitzava aquest índex perquè és el que sortia en el document, però saben on anar-lo a buscar, perquè tenen aquest document i van a la pàgina. No? És el que posa aquí. De fet, no es molesten gaire a comprovar-ho, ho agafen d'aquí i punto, no? Però saben que l'Eurostat dona aquesta informació i que l'INE i l'IDESCAT, no? I ho poden anar buscant. No? Bueno, i després ja quedaria, bueno, és molt tard, però quedaria la part ara ja, si la conclusió és que el projecte és viable, doncs ara el que es fa és el desenvolupament final de l'alternativa bona, no? Que era aquesta del hardware software propietari, etc. No? Això una mica el que vam explicar l'altre dia, explicació detallada de la solució, aprofitar per explicar en detall algun element singular, per exemple els circuits de GPS i de GSM són molt singulars, es podrien explicar una mica, estudiar una mica, les eines de desenvolupament, estudiar-les, definir una mica el procediment que farem servir dilluns per començar a treballar en el disseny de detall, etc. No? I una cosa important és, home,
hauríem de resoldre el tema de la localització, ni que sigui de forma aproximativa. Els alumnes saben, coneixen metodologies per aproximar la localització. Això és important perquè, si no, no es pot fer la part d'inventari ambiental que comentava la Virgínia. No? I encara que tu externalitzis, perquè els alumnes ràpidament, això ho vaig descobrir fa 2 anys, que si externalitzes el problema no és teu, tothom externalitzava, i el problema no és meu. No? Bueno, jo crec que els hem d'exigir que si externalitzen la fabricació, que triïn el proveïdor real i que facin una anàlisi d'impacte d'una empresa com aquest proveïdor real. Per tant, d'aquesta manera, nadie s'escapa de fer l'anàlisi de medi ambiental, perquè si no, tothom externalitza i s'ha acabat. Aquesta part del projecte ja no existeix. El tema planificació, jo ho vam veure l'altre dia, una planificació en project, amb indicació de les dates, d'inici, de final, tot això també ho saben fer. El tema de costos, o sigui, d'aquí, no? D'aquesta planificació, surten una part important dels costos del projecte. No? Dels costos del projecte, els teniu aquí, no? Aquí teniu cada tip, bueno, això no és el projecte aquest, és un altre exemple, però teniu els costos de cada tasca, costos variables, també podeu incorporar costos fixos al projecte. Una cosa que fem nosaltres és incloure els fixos com a globals del projecte, per fer-ho més fàcil. I ara en 5 minuts us explico, revisem una mica com es fa el pressupost del projecte, no? El pressupost té 3 capítols, vam dir. Capítol 1, que és bàsicament cost de personal, capítol 2, que és cost de material, i capítol 3, que són amortitzacions. Vale? El capítol 1, primer hi ha les medicions, aquí són les hores en tasques concretes del projecte. És igual, això, no feu cas d'això, això són números, vull dir, però això és important. Clar, aquí hi ha un error que m'he donat avui quan venia cap aquí, és aquestes hores han de sumar les hores corresponents a 24 crèdits de FTS. No? Si no quadren, no? O no? Clar, però si no, fatal, no? Fatal, perquè estàs dient, no, jo només he treballat 20 crèdits. No? O sigui, això sí, hauria de ser les hores. Sí, sí, el tio, quantes hores que decia, no se m'adona com t'hi va posar unes hores ridícules i vas dir, clar que el projecte era una merda. És el que sí, sí, necessites. Es va retratar, o sigui, no? Sí, bueno, jo m'he trobat amb això, no? En alguna signatura he dit, bueno, el projecte com si fos el projecte final de carrera, i surten aquí 150 hores. Dius, 150 hores, el projecte final de carrera? Bueno, aquí haurien 24 crèdits, són 600 hores. Si no vaig equivocar. No. 600, 25 o 24 hores. 600 hores. Aquí n'hi ha 400 només, eh? Falten 200 hores, eh? Però aquí hauria de sumar les hores de 24 crèdits. No? Això d'on vindria? Això vindria del project. Això d'aquí, què seria? Això d'aquí. No? Les tasques, no? Les tasques. Es pot fer... Jo puc tenir, per exemple, 40 tasques i definir agrupar tasques similars en una tasca resum. Ho dic per no fer després pressupostos que tenen 40.000 línies, no? I puc definir aquestes 5, però aquí igual a dintre, el detall, igual hi ha a cada fila li corresponen 5 o 6 tasques de detall. Va, perquè no cal que surti, només cal que marqui les hores. Vale? Això també es fa pel tema de material, però bueno, és igual, el tema de material el teniu aquí, eh? No, ara no el faig, que la taula és bastant desagradable, no? Però després de les medicions hi ha els quadres de preus. He de marcar els codis de concepte, no? Això són les tasques, la tasca no sé què, el que hem vist abans, no? Això és això, eh? Això és això, vale? Doncs aquí quina unitat de mesura faig servir? Bueno, hores, ja es veu en la definició hores. I el que marco és el preu unitari de l'hora. No? Aquí marco el preu unitari de l'hora. No? Això també es fa
pel tema de material, no? I després és tan fàcil com dir, cony, número d'hores pel preu unitari de l'hora, pressupost parcial, no? I aquí, si mirem el pressupost parcial del capítol 1, què és? Les tasques, no? El nombre d'hores, el preu unitari i l'import. Potser podem anar directes en aquest quadre, no? Sí. No sap els altres dos, dic jo. Sí. No, jo dic com es fa en la vida real. Després, ho podem fer com vulguem, però en la vida real es desglossa. Hi ha un estat de minaments que ha de ser independent dels preus. I després hi ha els preus. Això d'aquí són els costos que jo anomeno aquí costos d'enginyeria, no? Costos de projectista, no? D'aquests ítems, no? Costos d'enginyeria. Si recordeu, vam dir, això són costos directes. Això són costos que venen de project, no? Són els que venen de project. Són costos directes. Hem de sumar els costos indirectes. Els costos indirectes, vam dir, bueno, els valorem entre un 15 i un 25% dels directes, no? Perquè depèn de la relació, producció-gestió, això que explicàvem l'altre dia. Bueno, aquí no sé què vam col·locar alguna cosa, però no sé quin percentatge, no? I a més, aquí vam marcar un marge del 25. Jo crec que és molt sa pel tema de gestió tenir els costos purs i el marge aplicar-lo al final. No tenir preus unitaris ja amb marge, només amb cost. I després, aquí apliquem el marge, que pot ser del 25% per un client, o pot ser del 20% per un altre, o pot ser del 50% per un altre. Vale? Un marge del 25% és raonable, no? I això és el cost d'elaboració del projecte. Això és cost de personal. Mà d'obra directa, mà d'obra indirecta. Vale? Bueno, aquí tenim el tema del material, igual que abans, no? El pressupost parcial seria això, eh? De unitats, preu unitari, import, no? I després, de pressupost parcial, hi ha el tercer, que és una mica diferent, que és el d'amortitzacions, no? El d'amortitzacions, què hi ha? Doncs s'han de comptabilitzar tots els actius amortitzables que s'utilitzen en el desenvolupament del projecte i s'han d'amortitzar, no? I aquí, què teníem per amortitzar? Doncs l'ordinador, el software OrCAD, el software project, tota la plataforma de desenvolupament amb el microcontrolador de microchip, Visual Basic, el software del PC, no? Tot això, amb aquests números, que ara és igual, tampoc feu cas, però són uns números, això és el cost de la inversió, no? Això és el cost de la inversió, i aquesta és la vida. Hem de dir quina és la vida de la inversió, no? Quina és la vida de la inversió? Doncs l'ordinador, diem que la vida és 3. Clar, això si ens veu el comptable, automàticament es posa molt nerviós, perquè un ordinador, ja ens ho deia la Nuri l'altre dia, no es pot amortitzar en 3 anys. S'ha d'amortitzar com a mínim en 4 anys, perquè la llei no et deixa amortitzar. Un ordinador en un any no et deixa amortitzar més del 25% del valor. Per tant, com a mínim 4 anys. Però bueno, és igual, això a nivell comptable està molt bé, però a nivell de gestió del projecte nosaltres decidim que amortitzem la inversió en 3 anys. Això ho podem fer. A nivell comptable això no s'indicarà, però nosaltres com a gestors del projecte diem nosaltres amortitzarem en 3 anys. Val? I fem el mateix amb elements de laboratori, una mancada de treball, un equip de soldadura, etc. No? Quin supòsit fem servir per l'amortització? Home, quan definim els anys de vida, el que dèiem nosaltres és, home, si això és un projecte tipus, no? Que és d'un semestre, doncs hem d'entendre que aquest equip faria 2 projectes a l'any. 2 projectes a l'any. Per tant, si l'ordinador s'ha d'amortitzar en 3 anys, és el mateix que dir s'amortitza en 6 projectes. No? 3 anys cada any, 2 projectes en 6 projectes. No? Bueno, doncs, si tenim un cost de 1.000 euros d'ordinador, doncs l'amortització és de 166 amb 67 euros, no? O sigui que això seria l'amortització per projecte, no? És per projecte, això?
Any i projecte. Any i projecte. Exacte, any i projecte. I bueno, ja està. I aquest és el resum, eh? Per tenir tot en una fulla total del capítol 1, del capítol 2, tal. Aquí hi ha un altre error, no? Que és no l'he canviat del moment que es va fer, i és que ara l'IVA ja no és del 16%, és una mica més alt, no? Hauríem de col·locar aquí el 21%, no? Espera't el dia 26, no sigui picant. Clar. Sí, està en la senyora. Bueno, i canvia tot, perquè canvia també l'IRPF. Si el col·loquessis aquí com a enginyer, ja no t'hauries de descomptar un 15%, sinó també un 21%, d'acord? En un projecte real, no? I bueno, i esto es... Esto es todo. Gracias.